detrás, ha venido por aquí arriba, entró por detrás de mi casa, ha entrado toda por detrás, todo lo que, todo inundado, todo hecho polvo, todo. Una ruina muy grande. Todo está inundado, todo. Por así detrás es donde está todo el desastre, por así tiene todo. Todo dentro, ¿eh? Por detrás de por detrás, toda mi casa está inundada hasta arriba. Todo, ¿eh? Detrás de los árboles, mira los coches donde están. ¿Eh? Que hable, que tenéis que ir allí a pasar la cámara, que aquello ha sido un destroce bárbaro. Se ha llevado una barca, se ha llevado los coches, todo, todo se lo ha llevado. Las caravanas, todo. Un coche con remorca, todo se lo ha llevado. Todo, todo, todo. Lo ha deshecho todo. Mesas, tablas, sillas, todo. Todo. Malo por dentro, que está todo hecho un destrozo. Y el taller y todo, todo. Uy, el taller. ¿Y dónde salió a formar? Entrar. Y eso cuando ha reventado, pues se ha llevado todo. Y con una persona ahí salieron. Aquí afuera, mira, aquí está. Yo voy a meterme ahí. Por la necesidad no había nada más que... Calla. Allí debajo los pinos, todo. Todo. Es un desastre. Esto es. Ahora sí que es porque. Todo, hijo, todo por detrás. ¿Quién es la cocina? Mira. Las calles son desastradas. Allí, allí. Mira, mira las máquinas. Ya podía pasar los mira, aquí no son cajas de minutos, No son cajas de minutos. Quítase de ahí, Antonio, que ahora va para allá. Ahora, para que pase el hombre allí. ¿Tiene pato? Por allí, por este pendejo, ¿dónde lleva la voz? Ahí al lado. Vamos.
Pues miri que jo anava cap a... cap aquí al Portús, i cada dilluns hi vaig a fer la feina, i ha començat a ploure, i allà ja m'he hagut de parar, allà a la recta. I llavors he anat tirant, dic, aviam, s'ha tirat endavant, perquè la gent anava tirant tothom, i a més tocava en la bocina i hi havia. I sí, sí, quan he arribat aquí ja n'he pas pogut més. El cotxe ja ha començat a nedar com una barca, se m'ha fotut cap al mig de la carretera i l'he hagut de deixar, dic, queda't tu, jo me'n vaig. I què ha fet vostè? Sí, doncs, pues, baixar, i llavors aquí hi havia un matrimoni també darrere, amb un cotxe blanc. I plou? És que no el trobo. No. Els eren aquí. Aquí. I és, què ha hagut de fer? És un punt mort, eh? I he hagut de fer, doncs, pues, deixar el cotxe. I dic, queda tu, jo m'escapo. Ho havia vist alguna vegada? Vostè? No, ho havia vist mai. Jo això no ho havia vist mai. I el que no s'hi troba no sap el que és. Perquè se sent impotent completament, eh? No, no tens cap defensa. Em digui això en castellà. L'havia vist alguna vegada una situació així? Jo nunca. Nunca en la vida. Nunca. Y eso que no tengo miedo, no soy miedoso, pero esto ha sido una vivencia un poco complicada. Un dos. A veure, m'expliques això? Quan al principi ha començat a ploure, cada vegada més fort. Quan ha parat, quasi no havia, quasi d'aigua, llavors ha tornat a ploure més fort. El riu quasi arriba per dalt. De dalt d'on? Del pont. Del pont. Sí. I hi ha uns cotxes que s'han tingut de parar allà, perquè s'han quedat encallats. I a casa teva ha entrat molta aigua? No. No n'ha entrat. I tu t'has espantat o no? No. Estaves a l'escola? No, estava aquí a casa. Ja no has anat a l'escola? No. Val, val. Sí, mira, no podem pas entrar a casa ni ben res. Miri, sort de... tenim els portals, no hem pas obert ni porta ni portals ni res, vaig dir una mica, una mà d'aigua, així. Sí. I el desaigua també. I tenim desaigua dintre, gràcies a Déu, això anava engolint. S'han espantat molt? Mira, oh, i era tota sola jo amb aquest nen. Tota sola, ells eren aquests abolets. Mira, sort dels veïns i així, i mira. Però mira que amb aquell ploure i amb aquells trons i amb aquells llampecs, i quan veies que anava pujant, ai, quin susto. Aquest cotxe ja nedava per aquí, ja volava. Bueno, Déu-n'hi-do, què ha passat la nostra, eh? Tu no ho veus a la tele, que ho veus d'així, penses, pobra gent, i jo anava dient amb el nen, deia, mira, ara ens hi trobem nosaltres, fillet. Mira, què hi farem? Si no, ja... A tocar la teva mare, que està bé, estan a Cantallot i han arribat. I me diu on te teniu el cotxe. Eh? Que si teniu el cotxe a dintre o a fora. Al garatge el tenim. A dintre? Que cada vegada no passa el mateix. A dins del cotxe. No ho podem fer. ¿Qué es lo que ha quedado más afectado el centro de la población? Pues no lo sé, yo. Habría de demanar al alcalde. Pero... No, no.